Senyor Alsina. Moltes gràcies, senyor alcalde. En primer lloc, en quin punt es troba la denúncia feta per Mijó respecte a les oliveres plantades al riu Servol? Després, si ens pot explicar l'autorització de fitosanitaris al cas urbà de Vinaròs, tal com també ha denunciat aquesta associació. I per últim, hem pogut comprovar que hi ha pintat els senyors de la ciutat i la pregunta és que com pensen fer el mateix per millorar el manteniment de les zones infantils. Moltes gràcies. Pot repetir-me la pregunta, per favor? Sí, que han vist que han pintat les zones espais senyors de la ciutat, les han passat una mà de pintura, i la pregunta és que com pensen fer el mateix per millorar el manteniment de les zones infantils. Moltes gràcies. Molt bé, senyor Alsina. Bé, el tema de les oliveres jo crec que l'hem explicat sobradament. Nosaltres demanem adequació d'una zona super i ultra degradada en l'entorn d'accés a Vinaròs, pensàvem que allò era un vertedero, com de fet així era, i vam demanar els permisos pertinents a Confederació i a tots per plantar i adequar el jardinament. I se mos va donar. Després, a través d'una denúncia de l'Associació de Veïns Migjorn, i gràcies a la denúncia de l'Associació de Veïns Migjorn, la Confederació va creure que una part d'aquella zona no hauria d'estar jardinada. Tindria que estar bruta, guisada de la mà de Déu. I, evidentment, va retirar una part de l'autorització en el que fa referència a la part dreta, entrant en la zona aquella, a la part dreta, només a la part dreta. I a partir d'ahir, evidentment, hi ha una excepció, però jo ho tinc molt clar. I, evidentment, si té que retirar-se, ja es retirarà, i antes de retirar-se, evidentment, s'ha de limpiar altres puestos, que hi ha molts més problemes que allí de problema no hi ha cap. En quant a l'ús dels fitosanitaris, una altra guindeta de la mateixa associació, però no passa res. Vull dir, denunciar no vol dir que tinguin raó. És a dir, la Conselleria habilita la possibilitat de que davant de la falta de recursos el desbroce lo pugui fer en productes químics i adverteix que en camins rurals s'ha de demanar la sol·licitud de Conselleria tal i com estem fent, però en sòl urbà té competència directament a l'Ajuntament. I nosaltres creiem que estem a l'empara de la legalitat i per no tindre zones del Guanaforat plenes d'herbes, plenes de basura, plenes de rates i plenes de tot, preferim utilitzar productes químics, herbicides, per a poder tindre les parcel·les límpies. Que no hi ha cap problema per a ningú, no hi ha cap problema per a ningú. Fer calendari sobre això i voler fer denúncies, bueno, bé, ahí estarà, ja en parlarem. I en quant als parcs sèniors i les zones infantils que me demanava que se milloressin, jo crec que ho vam explicar en el plenari. Vostè sap que està vinculada la renovació i la restauració dels parcs infantils vinculada a una operació de crèdit. Mentre no estigui l'autorització, cap de les qüestions que estan vinculades a aquesta operació de crèdit no es poden executar. Entre elles, i molt importants, que són necessàries, l'ampliació del cementeri, l'asfaltat de les vies públiques, els parcs, totes aquelles qüestions que són inversions necessàries per al municipi. Per tant, no és una qüestió que no hi hagi voluntat ni es vulgui deixar, però és veritat que no podem atendre-la perquè el recurs, mentre no hi hagi recurs, evidentment no podem anticipar un gasto sense la despesa està assegurada en una retenció de crèdit. Alguna qüestió més? Senyor Romeu. Bé, li anem a fer entrega de les preguntes perquè ens conteste per escrit, que no són ni més ni menys que les preguntes que li vaig formular en el plenari anterior sobre les propostes que portava el Partit Popular en el programa electoral. No me van ser contestades i el grup li repte cap a que ens conteste per escrit en el proper ple. No li vaig contestar, jo en l'anterior plenari, si m'està, que no li contestes, li contesto sempre. No, que no li vaig contestar. Al no li vaig contestar el que volia sentir, és una altra cosa. Però que no li contestes m'estranya que jo ho contesto tot. Molt bé, no es preocupe que li donaré complir la informació per escrit, el llarg i estès que vostè vulgui que sigui aquesta la seva pregunta. Si no hi ha més preguntes, aixeca la sessió. Molt bona nit i bones festes.